Bona tarda. Us dono la benvinguda en nom de l'Òmnium Cultural del Tarragonès i de l'Assemblea Nacional Catalana. Moltíssimes gràcies per ser aquí. També, abans de començar, vull donar les gràcies als Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya per cedir-nos aquest espai per poder realitzar aquest, el nostre acte d'avui. I per una cosa molt important, que és que ens va sentir que estem una mica a casa nostra cada vegada que utilitzem aquesta sala. Per tant, moltíssimes gràcies una altra vegada. Mireu, un ja llunyà 2016, el Paranimf de la Universitat de Barcelona, un grup d'intel·lectuals, filòlegs i professionals de la llengua, tant nacionals com internacionals, tots ells membres del grup Koiné, van presentar un document que el van titular Per un veritable procés de normalització lingüística a la Catalunya independent, més conegut posteriorment com el Manifest Koiné. Val a dir, si m'ho permeteu, que durant aquests 6 anys el grup Koiné se n'ha sentit de tots colors. Hi ha hagut articles a favor, articles en contra. Com diem aquí a casa nostra, els hi hem dit de tot menys guapos. Perfecte. Millor. I aquí estem, doncs, després de quasi bé 6 anys d'aquell dia de presentació al Paranimf de la Universitat i després d'haver llegit articles i comentaris, uns tants a favor com els altres en contra, estem tots desitjosos d'escoltar, potser de primera mà, el que ells ens han d'explicar de la tan esperada publicació del seu llibre, que ha trigat doncs, 5 anys a poder-se publicar. El llibre que es diu Llengua i República, el Manifest Koiné argumentat. Per fer això, aquí en tenim a 2 dels membres del grup Koiné, i serà el president d'Òmnium de Tarragona, el senyor Zacarías Henar, qui ens en farà la presentació. Jo us vull comentar que una vegada s'hagi acabat la presentació del llibre i del que ens han d'explicar de primera mà, que estem desitjosos d'escoltar, us donarem la paraula al públic per si voleu fer algun comentari, alguna pregunta, si hi ha alguna cosa que no ha quedat prou clara, doncs en tindreu la paraula. Per tant, senyor Henar. Moltes gràcies, Maria. Molt bona tarda, amics i amigues. Moltes gràcies per la vostra presència i participació en aquest acte de presentació del llibre Llengua i República del grup Koiné a la sala d'actes de Serveis Territorials de Cultura. Rosa Maria s'ha referit a l'agraïment a Cultura, que crec que és ben merescut, perquè sempre doncs, la directora, en aquest cas la directora territorial, la Lourdes Malgrat, sempre està a la nostra disposició i disposada a cedir-nos aquests espais. Aquest és un acte, com ja ha comentat la Rosa Maria, organitza conjuntament entre l'ANC de Tarragona i l'Òmnium Cultural de Tarragonès. Entitats són dues que van jugar un paper important en el desenvolupament de les activitats del grup Koiné, especialment en els seus orígens. En el cas de l'Assemblea Nacional Catalana, perquè el grup Koiné es va llistar com a Comissió de Llengua de l'Assemblea Sectorial d'Educació de l'ANC l'any 2014. I en el cas de l'Òmnium Cultural, per la seva primera actuació pública, la del grup Koiné, fou la proposta a la direcció de l'Òmnium Cultural de fer una declaració que fixés allò que caldria tenir en compte a l'hora d'establir un règim jurídic de les llengües a la futura República Catalana. Cosa que Òmnium va aprovar a l'Assemblea General Ordinària del 2015 sota la presidència de la enyorada Muriel Casals. El grup Koiné ha anat així en referència avui perquè hi ha gent que m'ho ha preguntat aquests dies. Es diu així en referència a la llengua grega comú, parlada en bona part del Mediterrani després de les conquestes d'Alexandre Magna al segle IV abans de Crist. Koiné és el grec koiné, és una manera de parlar el llenguatge comú del món helènic. El
Grup Manier es va constituir el 4 d'octubre de 2014 per donar resposta a dues circumstàncies que els seus impulsors consideraven preocupants. Les opinions que des de l'independentisme es manifestaven en aquests moments a favor de la cooficialitat del català i el castellà a la Catalunya independent, i el silenci, de vegades la indefinició, sovint, sobre aquest tema de les diferents entitats o de diferents entitats i entorns vinculats de forma explícita al foment de la llengua. Ja ha dit la presidenta de l'AMC, la Joaquina Arenas i la Margarida Bosset, són dues de les persones també del grup Koiné que han participat de manera més destacada en totes les actuacions del grup. Des de l'elaboració del document La realitat lingüística de Catalunya i la normalització del català i l'occità en la futura república, fins a l'elaboració del ja citat Llengua i República, llibre que avui presentem, passant per la presentació del Paranyic, ja citat també a la Universitat de Barcelona, per un veritable procés de normalització lingüística a la Catalunya independent al març del 2016, i signat per 275 persones del món acadèmic i professional relacionat amb la llengua catalana. Joaquín Arenas i Sant Pere és mestre i pedagog i està considerat un dels artífics de l'escola catalana. Els seus inicis com a professor de català, de forma semiclandestina, es van iniciar als anys 60 a l'escola Vista Mataró, ciutat on va néixer. Un cop iniciada l'anomenada transició política, va ser coordinador general i director de l'equip pedagògic de la Delegació d'Ensenyament Català d'Òmnium Cultural i, posteriorment, es va incorporar com a tècnic del Departament d'Ensenyament. L'any 1978 va ser nominat cap del Servei d'Ensenyament del Català, com el SEDEC, càrrec que va desenvolupar des de l'any 1984 fins a l'any 2003. Rector de la Universitat Catalana d'Estiu, el 1995, ha assessorat els governs de Bolívia i Guatemala en la incorporació de les llengües indígenes als seus sistemes escolars. Ha rebut la Creu de Sant Jordi, no referiré totes les distincions rebudes, però sí que són distincions vinculades sempre a la seva contribució a la normalització lingüística anticipat, País Valencià, a la Catalunya Nord i a la Franja de Ponent. Hi ha estat premi especial, recentment del jurat dels Premis Martí Gasull, al mes de febrer del 2022. La Margarida Bosset Lladell és pedagoga i inspectora d'educació, sòcia fundadora de la Societat Catalana de Pedagogia i membre de la seva junta rectora durant molts anys. Va cofundar i va ser la segona cap del SEDEC entre els anys 1980 i 1984, després de Sara Blasco, també estimada Sara Blasco, i abans de Joaquín, el seu company de lluites i de vida. L'any 1984 va ser nomenada cap del Servei d'Inspecció d'Ensenyament Primari i posteriorment subdirectora general de la Inspecció d'Ensenyament, càrrec que va desenvolupar fins a la seva jubilació l'any 2010. Considerada una de les ideòlogues del model d'immersió lingüística de l'escola catalana, és coautora del llibre El legal pedagògic del segle XXI, on va participar en un article sobre Ovid de Colí, del qual es manifesta fervent seguidora. Hi ha un moment que parlem amb ella, que no parli de Colí, és el testimoni. Va publicar també La funció de globalització i altres escrits l'any 1937 i L'immersió lingüística l'any 2008, on exposa conjuntament amb Joaquín Arenas la història de la immersió lingüística a Catalunya. Per tant, estem davant de dos pesos pesants de la història de l'educació de Catalunya des de la transició política fins a l'actualitat, i específicament amb dos dels artífics del model actual d'escola catalana i educació lingüística. És per un honor que avui estigueu aquí, per amistat, per tradició, per història, per feina compartida. I he de confessar que tant el Joaquín com la Margarida formen part de la meva vida professional i afectiva. En primer lloc, perquè havent estat tots dos caps del Servei d'Ensenyament del Català, del SEDEC, repeteixo, que tanta feina va fer per aconseguir la normalització lingüística entre els anys 78 i 2006. En la meva condició de director novell de l'Escola Pegasus de Barcelona, una de les primeres escoles catalanes del país,
sempre em vaig sentir recolzat i atès, tant en l'àmbit personal com en el professional, en totes les necessitats que es generaven, que eren moltes, en la difícil posta en marxa d'una escola catalana d'un barri obrer de població immigrant com era el barri de la Sagrera de Barcelona. I en segon lloc, perquè la Maria de Mosset, que era la cap de servei d'inspecció a l'any 85, justament l'any en què em vaig presentar com una plaça d'inspector extraordinari convocada a l'empar de la Llei d'Educació de l'any 1970, amb la qual es va iniciar una etapa, la meva etapa professional d'inspector d'educació, que va durar 30 anys, fins a la meva jubilació aquí a Tarragona l'any 2015. Període en el qual sempre vaig sentir l'amistat, el suport de la Margarida com a companya, amiga i responsable en diferents moments de l'inspecció d'ensenyament de Catalunya. Moltes gràcies, Joaquim, moltes gràcies, Margarida, per haver volgut estar aquí amb nosaltres i per parlar de la publicació del grup Coïnet i Coïnet Pública en un moment d'especial transcendència pel futur del català, quan sense cap fonament pedagògic i amb dubtós fonament jurídic, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya s'atreveix a dictar una interlocutòria que, de portar-se a terme, acabaria amb el sistema d'immersió lingüística, considerat arreu un model d'èxit, i posaria per un perill el futur de l'escola catalana tal i com la coneixem, i per la que tant i tantes persones hem treballat en unitat. Moltes gràcies de nou i endavant. Moltes gràcies, senyor Sacrías Penà. Veiem, són molts anys de lluita, jo ja fa molts anys que estic retirat, però no he pogut parar de col·laborar i de fer coses per tirar endavant l'escola catalana. Jo el que estic esfereït és la situació que es troba en aquest moment l'escola, com l'escola, vull dir escola i instituts, també la llengua en la societat. Jo recordo els anys 90, ja hi és, bé, els anys 90, el català era la joia del Departament d'Educació. El català era la joia perquè hi havia el neguit de posar-lo a lloc, que és el que en aquest llibre que presentem avui diu que el català ha de retornar a ser la llengua territorial. No parlem d'oficialitats, això ja ho explicarà la Margarida, però sí que ha de tornar a ser la llengua de Catalunya. En aquest moment, dels habitants de Catalunya, només el 31% podrien dir que el català és. Per tant, estem en una circumstància realment de degradació. L'acte d'avui i els grans que s'han fet com avui, que hem fet moltes presentacions, no nosaltres, no? Si costa, 40 intenten conscienciar les persones que el que hem de fer, el que ha de ser la llengua en el futur i en tots els àmbits, doncs no se'ns passi perquè els polítics se'n renten les mans. Perquè, deixeu-ho dir, ja sé que jo hi ha algú que ja ho he sentit dir-ho i m'ho dic, s'ha enfadat i tot. Però els polítics no van estar a l'alçada del tresor que tenien amb la llengua. Els mestres estaven, la majoria, convençuts, perquè van als seminaris. Jo hi havia votat ara a Bona Reus, al Vendrell, tothom. Volem fer una escola catalana, llengua i continguts. L'escola catalana és una llengua vehicular. Llengua vehicular es pot fer una escola de Catalunya, però una escola catalana vol dir fer una tradició catalana, seguir els costums catalans, i hi ha una llarga tradició pedagògica. Per tant, llengua i república, com ha dit molt bé l'Emia, la Zacarías Renard, el que volem és incidir en la societat per tal que hi hagi una reacció i una discussió sobre com ha de ser en el moment que tinguem el poder, o com ha de ser el tractament de la llengua. Penseu que l'objectiu d'Espanya, això que diré és una cosa, però l'objectiu d'Espanya és destruir Catalunya. I com se va per destruir un país? Tots els invasors el que fan primer de tot és liquidar la llengua. I que ell ben i ben en el
els seus dies, deia, poble que se llengua recobre, que recobre a si mateix. Perquè ja, ja tenia problemes. El dia que en Guimarà va fer el discurs de la Breu Barcelona, inaugural de curs, discurs en català, se'l va ser gritat terriblement pels espanyolistes, a l'Ateneu Barcelonès. Vull dir que ha estat una lluita justa i terrible. Per tant, hi ha hagut una gran deixadesa a partir de l'any 2000-2006, si voleu, que aquells seminaris que existien 7.000 mestres els meus dies han desaparegut. Aquelles formacions que es feien pels mestres que estaven plans que arribaven, adeu. I esclar, escolteu, un jardí, si es deia, no es rega, no se li treuen les herbes i s'abandona, queda una selva. Bé, doncs, si m'ho permeteu, salvant distàncies, el Departament d'Educació i les escoles i els instituts més aviat s'abandonen, molts semblen una selva amb el tema de la llengua i d'altres, perquè la llengua forma el pensament. Jo sempre he dit frase que algun socialista que m'ha criticat, que és som com parlem. Som com parlem. Jo he vist sempre els mestres interessats per la llengua en una escola, crear escola, meravelles. Si són indiferents amb la llengua, pot ser que vagi més bé, més malament. Ara, quan hi ha una militància, i he tingut la sort d'estar en escoles com el Sant Gregori, com el Sant Feliu de Cabrera, en què això es donava, l'escola funcionava, perquè havia un hàbit de fer les coses ben fetes i la llengua ho informa tot bé. Fet aquesta prèvia, vull agrair que ens hagi convidat a mi concretament, no m'agrada perquè em recorda, no per sort, unes cares cris, sinó que em recorda els temps que venia als serveis territorials de Tarragona, era un goig, jo recordo que aquí vaig conèixer una inspectora que ja està vinculada, la Teresa Piqué, vaig conèixer que feia assessora de la inspecció i que va batallar pel català així que s'hi va posar. Hi ha altres persones que no venen la memòria, però sempre va ser una memòria. Així que es va tancar el servei d'ensenyament del català l'any 2006, es va voler canviar tot. Canviava el govern i es va voler fer foc nou. Gran equivocació, al meu parer. Que s'havia de fer és, allò que no s'havia fet prou bé, millorem-ho. No podem poder que tot es feia bé. Bé, el Ruiz Codiné, ja ho he insinuat aquí a la Galeria Zenar, va sortir de l'Assemblea Nacional, que era un grup que era inquiet per la llengua, era gran, que deia una cosa, perquè ja no hi havia la barca que tenim ara. Es veia venir. I em van cridar, concretament en un moment no hi havia molt activa, que es diu Àngel Sol, i em va dir, escolta, Joaquim, per què no fem un grup, perquè jo he estat a l'Assemblea de la Galeria, i van constituir un grup d'estudi sense pensar què havíem de fer, sí, però parlem de la llengua dels problemes. Bé, per tant, es va constituir el grup, s'hi van afegir persones de molta vàlua, i des d'aquest moment ja es va veure que havia de ser un grup d'estudi amb incidència a la societat i que quan hi hagués i provocar el debat lingüístic, no fer entrar el clop o el quatre. Fem un debat ben fet i sobretot fem que l'administració es desvelli, cosa que en aquest moment és tan difícil. Bé, qui són aquest grup? Que ens vam constituir avui. Doncs són exactament l'Enric Larreula, un escriptor, en Joan Pere Levian, fundador de l'Aula Sola de Catalunya Nou, Àngel Spó, directora escolar, Mercè Valente, que és catedràtica de llengua a la Universitat de Barcelona, Lluís de Izaguirre, que és catedràtica de la Universitat de Barcelona, i Ana Colomines, format per el Diplocat, molt activa, Margarida Moset, que li havia costat, i Josep Ferrer, que és un intel·lectual de fa molt temps, que no sé si algú recorda, si algú havia militat en partits
aquests del no franquisme, que tothom tenia un nom canviat, de guerra, que després, en Josep Maria Virgili, que és aquest que va a ràdio, té tants seguidors, no en YouTube, el Twitter. El Twitter. I després, la Dolors Requena, professora de l'Institut, Pau Vidal, negudíssim també com la deixó de l'aigua, i Sílvia Asens, que també és una lluitadora per la llengua. Per tant, això passa com ha dit l'Ena Zacarias. La Blanca Serra. Ah, sí, la Blanca Serra, que és de la CUP. Aquest grup neix per tant el 2014 i estem treballant, tot i que és difícil, perquè els polítics no ens volen escoltar. No ens volen escoltar, és a dir, això s'arregla sol, doncs no s'arregla sol i s'arreglarà. Bé, una de les coses que fem és denunciar sempre que és possible la subordinació lingüística a la societat. Què vol dir? Que sempre donem mà a mà dreta al castellà i al català l'abandonem a la primera de canvi. Això que s'ha de canviar de llengua. Subordinació lingüística, totalment. Per tant, també això és una conseqüència que el grup hagi treballat molt a fons el bilingüisme social, és a dir, que hagi treballat contra la ideologia del bilingüisme social, és a dir, és molt bilingüisme, com es fa, tots igual, quan nosaltres vam començar, més val que les llengües que una, i tant, i quatre que dues, no? Però clar, llavors és el bilingüisme personal i l'altre és el bilingüisme social, amb la qual cosa, quan una llengua és de 300 parlants i l'altre és de 12, no resulta ser que el bilingüisme social desapareix, és monolingüisme embolic, per dir-ho d'una manera. Nosaltres, clar, davant el posicionament que entitats, com Òmnium, parlaven, esclar, i partits polítics, que valien independentistes, que en una futura república hi hauria d'haver-hi unes llengües oficials, nosaltres de seguida vam posar el pit al cel, vam discutir. No hi ha cap país del món que digui dues llengües oficials alhora. Per tant, i menys la situació que es va acabar en comparació amb el castellà. Aleshores, el que vam fer primer de tot, per fer les coses ben fetes, perquè hem intentat fer-ho en establents, després vam començar l'any 14 i som el 22, vam fer una anàlisi de la situació real, cosa que va ofendre molt els sociolingüistes i estudiosos de la llengua oficials, perquè venia de dir, home, que no us havíeu els resultats que donem nosaltres. Jo li vaig dir, sí, però no del tot. M'entens? Sí, però no del tot. Bé, ens vam fer un document, vam portar molta feina, i ens vam reunir periòdicament durant 14 mesos en una finca de Rubí, cada setmana, i vam anar a veure el primer any. El segon va ser veure com podíem solucionar, davant d'aquests resultats, com es podia solucionar la problemàtica que s'oferia pel català. Tots els àmbits, el municipal, l'ensenyament i tal. I aquí es va fer, doncs, un document que és una llibre que també ens va portar molta feina, perquè, esclar, penseu que aquest document és que hi havia una fuga, que procuràvem portar-ho, això no hi havia encara espionatge polític, però volíem portar-ho amb molt de secret, perquè no ens féssim la vida impossible. Bé, doncs, certament, vull dir, es va fer aquest document, treballar, retocar, discutir, algun membre de la crisi se'n va anar perquè deia que era massa radical, d'altres massa fluix, però perdoneu, amb llengua, i tal com estem, o som radicals, o hi podem tancar la botiga. És així, perquè ser radical no és cap mal, Ser radical és anar als arrels, i com és, on som els arrels d'un arbre, més capçada, més gran pot dir, més fructura. Aleshores, el següent cosa va ser
expressar això en un document resumit, que és el manifest Koiné, doncs, que va sortir el 30 d'abril, això el 2016, i es va presentar d'una manera molt solemne al Parlament de la Universitat de Barcelona. La qual cosa va fer que vinguessin els periodistes. Resultat, que allò que era una bassa d'oli, que no hi havia cap poc o com un llac, no? Que no, que tot és tranquil, tot va bé, però el tercer es va remoure tot el món. La majoria criticant-ho molt fortament. Però jo l'he de dir amb un... va ser un grup en un sol depressiu. Però vaig dir, escolta'm, si no sé si les proves missa de comprensió lectora, no aprovaríeu, eh? Per què? Home, perquè no vaig saber llegir. O parlaven, o es copiaven d'una altra. Que, total, que va haver-hi molt de soroll. Després van fer un document més simple, perquè els pobres van signar els ferros que van signar el document, se la deien en paperat, eh? Per exemple, una Maria Juliana, això que té un home que ha pres la premsa estatal i catalana, es va posar mig en contra del tot, ens van dir que anava en contra de la immigració, quan mai hi ha cap paraula, si et deies bé que diguin els que ens veien dir, però hi va haver-hi, també no va haver-hi poc. I de tot això, tots aquests comentaris i tot allò, el que vam fer va ser analitzar els articles. 400 em van sortir. S'havia dit, eh? 400 articles em van sortir sobre el manifest Koiné. I d'aquests 400 ens els vam repartir, els vam repassar, i aquests que no eren favorables, favorables, i no calia comentar, els que no eren favorables, es van veure i es van rebatre. I el llibre, una part important, és això. Rebatre aquells documents que no tenien sentit. Un d'estúpid, perdoneu, eh? És, jo parlo molt així, amb el cor a la mà. Un article ens deia la inoportunitat del document. Ah, està bé. És a dir, hem de continuar igual, però, perquè tu no vas fer això, el seu i la bònia, abans de morir-los, no m'hi fot, i no puc dormir. Bé, aquí ho respon molt clarament. Bé, dit tot això, ja acabo, eh? El que vam fer també va ser, perquè és quan nosaltres hem d'incidir, com hem dit, no, la societat. Quan vam anar a les eleccions municipals, les últimes, vam fer un decàleg basat en els principis del manifest Koiné. Què haurien de fer els ajuntaments, com haurien de tractar el català, la veritat s'ha de dir que alguns el van aprofitar i van posar fil a l'agulla. Uns en part, els altres totalment, i bastants que no van fer-hi cas. Però molesta molt els polítics que se'ls digui que han de fer. Però esclar, si els que paguem els polítics no podem dir el que veuen que han de fer, també ja podem tenir algú que veu tot el que veu que és. Res més, gràcies. Bé, jo intentaré acabar d'explicar, perquè entre tots hem parlat molt i no gaire no em queda res, però bueno, penso que sempre hi ha coses a dir. Jo voldria... Jo el que em toca parlar, bàsicament, és el contingut del llibre. Però voldria encara fer algunes puntualitzacions sobre aquest grup Koiné. Aquestes 14 persones que ens vam constituir un grup per tal de reflexionar sobre quina era la situació de la llengua. Vèiem que la llengua anava mal anada. O sigui, això de que ara parla tothom de l'emergència lingüística, el 2016, per la gent que ens dedicava a l'ensenyament o a la llengua, per com a sociòlegs, o com a lingüistes, o com a traductors, o com a editors, etc., ja podíem veure clarament que no anava bé i que s'estava regulant. De fet, a les estadístiques aquestes que ara es veuen, del 2007, que parlen de l'emergència lingüística ara, i que ens donen dades, si ho veiem, a partir del 2006, això comença a baixar. És a dir, per tant, hi ha una època de pujar d'aquesta normalització, però un moment que comença a baixar l'ús. No l'ús al carrer, que també, sinó l'ús en els centres educatius, i això és gravíssim.
perquè si una llengua no es transmet, és l'últim, doncs ja podem pagar tancar la barraca. Si no es transmet i si no hi ha, població, si no hi ha naixements, això va ser una cosa que jo vaig aprendre d'un professor que vam tenir a casa perquè venia a l'Universitat Catalana d'Estiu, que és el doctor Lambert, nord-americà. Recordo que li vam voler explicar, perquè clar, el portàvem a l'escola catalana, a l'Universitat Catalana d'Estiu, i pensava que el senyor de Catalunya no s'ha après, amb molt de la immersió, en xicanos i en les situacions de Nord-Amèrica i de Chicago i tot això, però clar, el trasplantem aquí i en tres dies aquest senyor figura que s'ha de fer la idea. I li explicàvem ràpidament en quatre línies que fes context, no? I jo m'he quedat paradíssim, perquè t'imaginaves que t'havia de dir alguna cosa relacionada amb tècniques d'immersió o el que fos, no? I el senyor que em va dir, escolti, quants fills tenen vostès aquí, al mig de les parelles? A nivell nosaltres aquí, dit ràpid, follem molt, però poca canalla. I aleshores el va dir, doncs, això és el principi del final de qualsevol llengua. És a dir, que no hi hagi població. Si a més és un lloc on aquesta població està rebent contínuament immigració de fora, doncs naturalment és un altre factor. No és que sigui per ell mateix un factor negatiu, però és un factor més de fe. Tot això, i el que deia en Joaquim, de que en un moment determinat a la història de l'educació d'aquest país, quan va venir l'autonomia, hi va haver una gran il·lusió. És a dir, nosaltres ara ens sembla que l'autonomia, tothom, el règim del 78 sembla que sigui una porqueria, però clar, en el 68, el règim del 78 era meravellós, com ara ens ho sembla la república, no? Però en aquell moment era l'autonomia, i per tant s'hi va posar molta carn a la graella, s'hi va posar molt d'entusiasme, s'hi va posar molt d'esforç, i en el món educatiu jo crec que és on més esforç es va posar, bastant més que en la societat en general. Per tant, si després d'un esforç continuat de tants anys aquí, això comença a anar dades i comença a haver una regulada d'ús de la llengua, que és el que passa, perquè en un 36% que estem en aquest moment, les llengües, quan arriben al que el percentatge de gent que l'usa com a primera llengua d'entrada és el 31%, quan una llengua arriba en aquest llindar, s'entén que la llengua comença a desaparèixer. Nosaltres estem al 36%, estem a tocar. I la regulada ha sigut en els últims anys, és a dir, quan nosaltres el 2016 vam dir atenció, de fet, ja llavors es podia veure que des del 2006 estava regulant. I per què estava regulant? Doncs per una colla de causes, que és les que vam analitzar en aquest document de 60 fulls, que és com un petit llibre, diríem, que està inclòs dintre del llibre aquest que presentem avui, i en el qual vam fer una anàlisi de diferents àmbits. Tant d'àmbits diferents, per exemple, en economia, com està la situació, en la societat, com està la situació, en els audiovisuals, com està la situació, a l'escola, com està la situació, en aquests àmbits, però a més, a diversos nivells. Quina és la situació? Què caldria fer per revertir aquesta situació? I, per tant, en el cas d'una república, què podríem fer? Per exemple, hi ha una cosa que molta gent a nivell d'escola li sembla molt normal. I ara, amb això del 25%, encara ens ho sembla més. Resulta que, home, el castellà és llengua de molta gent de Catalunya com a primera i, per tant, ha de ser una llengua més de Catalunya. I, escolti, la llengua territorial, a cada territori n'hi ha una. Per tant, nosaltres no som diferents de la resta del món mundial. Tant vol dir que aquí hi ha una llengua territorial. Hi ha una altra llengua, hi ha una capolla de gent que parla una altra llengua. I d'altres. Amb números i percentatges diferents, i per tant s'ha de donar tractaments diferents en aquesta situació. Però això no vol dir que, és a dir, que ens haguem de pervertir el que és la idea de llengua territorial feta per sociolingüístiques durant segles, o en fi, durant centenars d'anys menys. Aleshores, aquestes absurditats, per exemple, en el cas de que parlem d'una república, per tant, d'un estat independent, home, el tractament del castellà no té per què ser el que l'hem donat a l'autonomia. Aquesta obligatorietat que ens el posen entre cap i coll els jutges, l'hem de posar també el dia que tinguem una república? Això és una cosa a plantejar. El que nosaltres, en el nostre anàlisi, comencem a analitzar la situació i acabem.
Però, en aquest aspecte som molt respectuosos, perquè el grup cuiner, i això em sembla que és una cosa que és important de dir, és que som una gent molt transversal. Aquí, el que som tots érem independentistes, aquí sí. Persones no independentistes no estaven al grup. Per què? Perquè pensàvem que era una selecció natural, ens vam aplegar perquè estàvem desesperats pel que estava passant i el que estàvem dient, i per tant els que ens vam esperar va ser un sector de gent que creien que el 2016, creien que el 2017 o el 2018 o en uns terminis tindríem la república. I per tant vam dir, ufa, si ara resulta que això ja veiem que va maldats, a més tenim la república a tocar, ara resulta que els que estan construint la república políticament estan tirant la tovallola ja, estan dient que no, que el castellà oficial. Bueno, i això, el poble que parla la llengua, perquè la llengua no és dels polítics, la llengua és del poble, la llengua és de vostè, i meva, i teva, i de tots nosaltres. I nosaltres tenim dret a dir com volem la llengua i què volem fer del català en una futura república, si és que tantes altres coses podem dir. Com volem la policia, com volem l'exèrcit, si en volem, com volem la gestió de l'energia, com volem... Tot això ho hem de poder dir. El que passa és que, clar, quan entrem al debat de la llengua, el debat de la llengua fa tot. El debat de la llengua és visceral. I això ho sabem els que hem anat a predicar per aquestes escoles de Déu, a Catalunya i al Principat, però també fora, eh? A les Illes, a València, que s'havia de fer en català en els anys 80. Aquí hi ha una visceralitat. Hi havia uns que senten el català d'una manera i uns altres que el senten d'una altra. I és en funció d'una cosa de sentiments i de coses molt íntimes de cada un de nosaltres en relació a les llengües i a la família, etc. No és el mateix una persona que sempre ha sigut autòctona i sempre s'ha mogut en un àmbit català, que la persona que hi ha familiars per casament, algun sigui que hi ha castellano parlant. Hi ha una altra manera de veure-ho. Ni millor ni pitjor, és diferent. Però com que tot això toca la fibra, és visceral. I els nostres polítics van tenir por. Van dir, bufa, si hem de fer ampliar bases per la independència, perquè clar, la independència no el farem 25, ni el 36% que parla català. La independència s'ha de fer per tothom, perquè la independència no és un bé pels catalans parlant, la independència és un bé per la totalitat, o ha de ser un bé per la totalitat de la població de Catalunya, parli el que parli. Per tant, és evident que ens va semblar un insult que es determinés ja que sigui oficial i no oficial. I aquí vam entrar nosaltres en un posicionament que no va ser que creiem que no havia de ser oficial. Vam dir, s'ha de debatre. Hi ha països que no tenen llengües oficials, per tant, podria ser una solució. Hi ha països que tenen una sola. Hi ha països que no parlen de llengua oficial. És a dir, no tots els països tenen la mateixa solució. El que passa és que nosaltres estàvem construint un possible país futur. El que no tenia sentit és que això ens ho debatessin sense nosaltres. Aquesta va ser l'entrada. Per tant, quan hi va començar a treballar, per això, tenim present i pensant que hi havia la república a tocar. I que abans que ens la fessin malbé, abans del procés constituent, doncs nosaltres havíem de dir la nostra a la mesura que teníem capacitat d'haver fet una anàlisi que ens semblava que podíem compartir. Després d'això, el grup Cuiner, clar, què va veure? Va veure que, a part de les gestions que va anar fent, de presentar aquesta anàlisi que havia fet en els diferents grups polítics, perquè ens vam moure en els diferents grups polítics independentistes, evidentment, perquè nosaltres, que volíem anar a parlar de la república, no tenia cap sentit. Aleshores, vist les reaccions, vist tot plegat, vam entendre que això s'havia de fer públic i que això s'havia de dir a la gent. És el mateix que fem ara en la presentació d'aquest llibre. És a dir, s'ha de dir a la gent, hem de parlar de la llengua a la gent i hem de donar arguments a la gent per poder argumentar. I aquest llibre, una de les coses que pretén, és donar reflexió i, per tant, permetre arguments a la gent per poder defensar una cosa o l'altra. Nosaltres veiem quina és la cosa, almenys en el tema de la cooficialitat. Però nosaltres, evidentment, estem per defensar la llengua, perquè la llengua sobrevisqui, i per defensar també la república com a lloc idoni des d'un punt de vista polític de defensa d'aquesta llengua. Però, clar, fem el manifest i, oh sorpresa, nosaltres volíem escandalitzar, però bueno, els escandalitzats vam arribar a ser nosaltres, de veure les reaccions.
Les reaccions, que aquest llibre parla de reaccions, com ho ha dit en Joaquim, de fet, és una anàlisi, o sigui, és presentar tots els documents que hi ha hagut previs al manifest, presentar el manifest, manifest és curt, són tres fulls, però l'anàlisi previ són 60 fulls, és a dir, és més gruixut. El manifest era molt, molt just, el que deia era, hi ha d'haver un debat, hi ha d'haver una conscienciació lingüística de la població per defensar la llengua. I per tant, això és el que nosaltres hem de promoure, que hi hagi mobilització de la ciutadania per la defensa de la llengua. No només la individual, allò que diem tots tant, oh, no, no canvis de llengua cada vegada que veus una persona que et sembla que és de color una mica marró, de seguida has de parlar en castellà, quan resulta que aquella persona doncs és catalana parlant. Digue'm, nosaltres tenim un fill, Maia, és un nen cobrizo, ell diu que és negre, jo dic, no, ets fosquer. Tothom li parla castellà. Aquest nen parla català perfectament. Té els seus pares catalans i ell és català. Per tant, aquest nen, per què li han de parlar castellà? Es pensa que és deficient. És que és insultant, fins i tot, no? Bé, hi ha aquest tema individual. Després hi ha l'altre tema no individual, que és col·lectiu. A mi m'han de decidir no sé qui, per no sé quins set sous, que la meva llengua se'n va a la merda en 4 dies. Perquè, perdoneu, si hem passat el 36% d'aquest ús del català i passem al 31%, és que hi ha una persona de Cuiner, del grup, que així en broma sempre va dir, no us amoïneu, el 2050 ja no parlaran només unes quantes persones a casa seva el català. Clar, si aquest és el procés, home, tenim dret col·lectivament a dir, va. Aleshores, tenim, per tant, el manifest, que és un crit d'alerta, de dir, senyors polítics, cuidat, població, desperteu-vos. Aquest és un tema d'aquest. No ens en va fer cas. Però sí que vam aconseguir una cosa que per nosaltres és molt important, que és que vam aixecar la llengua. Vam aixecar la llengua, vam incomodar, vam molestar. I aquesta molèstia es va traduir en aquests 400 articles dels quals, a veure, també ens diuen Marcos, però poc, poca gent ens diu Marcos. Són pocs i hi ha molts que ens diuen lletjos. D'aquests molts que ens diuen lletjos, primerament hi ha un grup, que és el grup de la gent més espanyolista, contrària a la independència, i per tant aquesta gent, diuen, per què diuen aquests? Que estan construint el que haurà de ser la llengua de la república, però si no la república això és un pecat mortal, vaja. Aquí estaria la senyora aquesta, la ministra aquesta, que ara aquests dies està de moda, no? Doncs bé, d'aquí a veure què s'ha creït a vostès, doncs bé, aquests, hi ha periodistes que estan en aquesta línia i per tant aquests ens carregaven fora. Aquests no entraven en el que deia, era igual, el problema no era aquest, el problema era que nosaltres donàvem per partida que la república la tindria. Després va haver-hi aquests altres, que deia Joaquim, que van sortir els primers amb una lectura ràpida, mal feta, i van dir que nosaltres havíem dit que el castellà, que només havia d'haver una llengua oficial a Catalunya, quan això no es diu en el manifest, etc. O sigui, que el full de... Sort que no vam treure l'altra part més complicada, perquè si la part tan simple que eren tres fulls resulta que l'han llegit malament, doncs... En fi, Llavors, alguns d'aquests van ser els ràpids, que l'endemà ja feien articles, i llavors hi va haver una colla de gent que copia aquests que han fet els articles positius i negatius perquè són gent de la seva, diríem, estima o consideració, que tampoc no s'han llegit el manifest. Aquí hi ha tot un altre cop. I després hi ha una colla que ja són gent més formada o més que aprofundeix més en el tema lingüístic, sociolingüistes, alguns dels quals, amb càrrecs després, és a dir, que clar, que els va semblar doncs, que ens equivocàvem, que ho estàvem fent molt malament i que no s'havia d'aixecar la llebre. Un dels arguments era que no és oportú, bé, el problema era que havíem d'esperar. Si hagués anat les coses com semblava que ens deien que anirien, doncs, evidentment, hauríem tingut la república amb una llengua oficial que nosaltres no havíem ni pensat què havia de passar. I com si tot anés bé i el català no s'estés en una situació difícil. Va, doncs, per tant, nosaltres aquí enteníem que havíem de dir això.
Fem el manifest, surten els articles i aquest és una, la inoportunitat. Home, ara que estem convencent a la gent que vulguin la independència, ara resulta que tots aquells que potser volen la independència, però són castellanoparlants, se'ns han enviat. Doncs aquí, escolta, quina inoportunitat. Aquest és un dels arguments important. Els altres ja van més, ja repeteixo, més filant prim. I, per exemple, doncs, per exemple, dir, clar, quan nosaltres vam fer el buidatge es va fer llegint, entre tots vam llegir tots els articles, no tothom els 400, sinó que ens els vam repartir, i vam tenir com una pauta d'anàlisi que tots vam utilitzar. I d'aquesta pauta d'anàlisi van començar a sortir les frases crítiques realment en els articles i vam veure que hi havia una colla de coses que repetien. Unes perquè s'havien copiat uns als altres i els altres purament doncs, perquè coincidien amb el mateix tipus d'anàlisi. Llavors, de totes aquestes coses que vam veure que reiteraven, no eren tantes, i n'hem fet un capítol. Fet el capítol, aquesta part de defensa, per part d'un de nosaltres, no és conjunt. L'anàlisi és conjunt, el conjunt del llibre és col·lectiu, perquè ho hem fet entre tots, s'ha redactat entre tots, hem posat esmenes i hem fet esmenes, però com que ens semblava molt feixut fer aquesta última part així, doncs aquesta última part el que hem fet és que hem fet articles. He fet un article, jo he fet un altre, el senyor Lluís d'aquí, de la Universitat, ha fet un altre, el senyor Josep Maria Virgili d'aquí, de Terres de Tarragona, doncs, també ha fet un altre, etcètera, és a dir, que hem fet un altre. I quins són aquests? Doncs mira, per exemple, ens diuen que nosaltres defensem el monolingüisme. I això pren més lluny, perquè no és un gent que ens dediquem a la llengua. I tots sabem que les llengües, i les llengües, són riquesa. Per tant, a veure, que no ens facin tant analfabets, que no és cert, nosaltres no som monolingüistes. L'altra cosa és que parlem de llengua axial, socialment, i de llengua territorial. Però això no vol dir que siguem monolingüisme. Nosaltres considerem que un home, una dona del segle XXI no pot només conèixer la llengua. Això que passa a la resta de l'Estat o a Anglaterra, per exemple, amb l'anglès, que es queden en anglès i són els altres que han d'aprendre les llengües, ens sembla absolutament aberrant. La gent ha de saber menys d'una llengua i si pot ser més de dues. Però una cosa és això i l'altra cosa és que s'esborrin les llengües territorials. L'altra cosa ens diuen que aquesta va ser una crítica que ens va fer dir en el Parlament de Catalunya el senyor Rabell, racistes, els senyors del grup cuiner són racistes, perquè diem una cosa que és una constatació. Una constatació agafant textos, frases de discursos i textos escrits de franquistes, convictes i confessors, que deien clarament que la immigració a Catalunya es portava al primer franquisme per intentar diluir-nos. Per tant, això que diem, vull dir, que ho ha dit el senyor Roma Sotelo, que ho ha dit, és a dir, quan dic gent, que no ho hem dit nosaltres. D'aquí a dir que nosaltres entenem que tota la immigració ha fet aquest joc de ser colonitzat, és la distància. Perquè és evident que els hi ha sortit una mica el tret per la culata. És evident que molts fills d'aquesta immigració, primera i segona generació, han canviat de llengua. I a mi no continua parlant el castellà a casa, no ens faltaria, però són gent que en aquell moment et defensa el català i molts d'aquests són independentistes i són tan catalans com el senyor dels 8 cognoms catalans. No? Per tant, fer la constatació de que va ser utilitzada per això no vol dir que la immigració ens estigui perjudicant. No vol dir això. Vol dir que s'ha intentat que ho fos prejudicial. L'altra cosa és que se n'hagin sortit. L'altra cosa que diem és que ens diuen que nosaltres que anem en contra del bilingüisme. I això ho ha dit ja jo aquí, del bilingüisme social sí, del bilingüisme individual no. En tot cas, preferiríem el trilingüisme o el multilingüisme per part de les persones. Quan més llengües parla la gent, millor. Recordo l'Aina Moll, quan estàvem tirant endavant l'escola en català, que ella estava doncs, fent la feina de política lingüística a la Generalitat de Catalunya, que un dia ens explicava d'un senyor que parlava 8 llengües i li deia, ufa, que difícil. Va dir, no, difícil són les 4 primeres. Després ja no. Després, d'una a l'altra, et és molt més fàcil aprendre-les. Per tant, a veure,
si hem de ser partidaris d'alguna cosa, el nostre sistema educatiu ha de fer nens trilingües, però és que a més a més nosaltres considerem que si aquests nens després a la universitat, com sigui, van tenint altres llengües, doncs molt millor. Això també depèn de les capacitats de cadascú. Hi ha gent de gran facilitat per l'aprenentatge lingüístic i hi ha gent que li costa molt. Bueno, doncs aquí ja ho podem entendre, però en tot cas, no. Ara no anem a favor del bilingüisme social. Perquè s'establera això, no. Ja està molt bé, som estupendos, parlem català i parlem castellà. I això, a darrere amaga, que de fet anem substituint el català pel castellà. Això amaga això. Per tant, aquesta gent que està tan confosa amb el bilingüisme social que hi ha a Catalunya, en definitiva, ens estan dient o bé que hi ha dues Catalunyes, que és mentida, o bé que, en fi, que una Catalunya es menjarà l'altra. Bé, l'altra cosa que també ens critiquen és això de la llengua oficial, ja ho hem dit, no ho hem dit mai, però el que diem és que, en tot cas, s'ha d'analitzar què passa en altres països i veure què convé, però no perquè un polític concret, molt líder, tant líder com vulgueu, doncs va prendre cafès amb els seus amics castellanoparlants per conviure, que tinguem de fer-ho tot amb oficialitat del castellà. Bé, això és el que diu, per tant, l'anàlisi que fem per rebatre això. En el document, també hi ha una cosa que a mi em sembla important. El document previ vam haver de fer una cosa que és un vocabulari que pot ser molt útil. Hi ha hagut molta gent que mirant el llibre i dit que això ens sembla molt interessant. Perquè vam veure que determinats termes entre la gent de Koiné, per tant tots diríem estudiosos d'una manera o d'una altra, no sempre un terme volia dir el mateix per tots. De vegades en teníem discussions complicades i era perquè un terme li donaven excepcions diferents a cada una de les persones. Llavors ens vam haver de posar d'acord que quin vocabulari, quan diem aquesta paraula, què volem dir? Llavors, a partir d'aquí discutim, però que no estiguem dient coses diferents. Això és una eina que pot ser interessant a l'hora del debat que ha d'haver que tenim dret a tenir si volem. I, per tant, pot ajudar en aquest sentit. Bé, aquest és el contingut del llibre, per tant. És explicar abans que del manifest Koiné a quines conclusions vam arribar, al manifest Koiné, i posteriorment tornem a dir què diem, què responem a la gent que ens va atacar. Nosaltres entenem que com el grup és un grup d'estudi, un grup d'estudi, lògicament, no és un grup de fer respostes ràpides. Nosaltres no teníem per què anar de pressa a fer la resposta, nosaltres l'havíem de fer en el ritme que volguéssim, nosaltres havíem de fer un bon anàlisi. I per tant el que importava aquí no era tant la rapidesa, perquè la rapidesa era doncs, pim-pam-pum, ens hem enfadat molt, que us heu cregut, no era això, nosaltres com a grup d'estudis el que havíem de fer és aportar reflexió. I, evidentment, va haver-hi després del manifest un text que vam haver de fer per defensar la gent que havia signat el manifest, perquè, clar, a veure, hi ha 6 premis d'honors de les lletres catalanes que van signar el manifest. Hi ha hagut gent amb càrrecs importants a la Generalitat i al Parlament de Catalunya que han signat el manifest per un Koiné. Per tant, nosaltres el que vam veure és que tota aquesta gent que estava rebent la crítica de Koiné amb ells amb cap pròpia, l'únic que podíem fer nosaltres és donar alguna mena d'explicació més per si hi havia hagut alguna cosa que no havia quedat prou clara en el text. Perquè, clar, quan vols fer una cosa, a veure, una reflexió de 60 fulls, convertir-la en 3, doncs, evidentment, a vegades la paraula no trobes l'expressió pròpia. Vam fer aquest document i, a posterioritat d'això, i paral·lelament a fer l'estudi del llibre, nosaltres continuem plantejant-nos anàlisis sobre això. De tal manera que el grup Koiné va crear una associació, que és l'Associació Llengua i República, d'aquí el nom del llibre, la primera part. En aquesta Associació Llengua i República el que pretenem és crear nuclis a tot Catalunya de gent que pugui fer-se de Llengua i República i que s'autoexigeixin ser crítics amb el que està passant amb la llengua en la seva localitat i en el seu entorn més proper, que estiguin disposats a defensar la llengua i, per tant, de fer accions per intentar doncs, que la llengua no desapareixi.
des d'accions sobre els comerços del municipi fins a accions sobre els polítics municipals que potser no curen prou a les festes, això, a l'ús que es fa de la llengua, fins a les escoles, això que ara tothom està dient i tots ens sembla tan normal de dir ui, el 25%, però tant de bo els centres fessin només el 25%. Bueno, doncs escolta, perdona, dels ciutadans que fem. I els alumnes de la universitat, què passa? Que resulta que hi ha una assignatura anunciada en català i els hi fan en castellà i aquí tothom calla perquè tothom té por que els suspenguin. No fumem. És que esclar, és que fan passar coses molt gruixudes. Aleshores, per tant, a veure, crear nuclis de gent disposats a defensar tot això. Tot això no és anar en contra de la interlocutòria. Tot això és anar en contra del que diu la llei que ens va a favor. I no defensem ni fem fer possible la llei que ens va a favor per desídia, per covardia, per desinformació. Analitzem-ho per què. Per això ens ho hem d'analitzar cadascú. Això no és normal. Per tant, nosaltres vam veure que nosaltres hem de continuar treballant com a grup tancat amb reflexió lingüística en relació a la llengua. En aquest sentit, ens alegrem enormement que es parli d'emergència lingüística i que hi hagi un pacte per la llengua i que el Departament d'Ensenyament ofereixi un plan de xoc i que hi hagi tothom això. L'altra cosa és que nosaltres aquest pla de xoc poder també direm que ens sembla que molt millor és bluff si després resulta que és bluff. O potser direm doncs, que el pacte per la llengua és fantàstic i evidentment també hi serem nosaltres dient coses, que estem elaborant coses ara per intervenir en el pacte per la llengua i estem elaborant coses per intervenir en el procés constituent. En aquesta cosa que està fent allà, és a dir, volem dir també la nostra, quan veiem que ens sembla que això pot perjudicar la llengua. I paral·lelament a això, va ser en aquesta línia que tot i que nosaltres tot ho hem anat treballant pensant en la República, quan hem vist que la República, doncs, hem de prendre til a tots plegats i ja vindrà, però més a poc del que a nosaltres ens hauria agradat, doncs aleshores també hem pensat de dir, bueno, però escolta, i ara què? I per això vam fer aquest decàleg que explicava en Joaquim, de que el vam enviar a tots els partits polítics independentistes dient-los, aquest decàleg, el vostre programa electoral, si no té en compte tot això, va contra la llengua. I la gent, quan vagi a votar, també ho ha de saber. Que els partits que tot això no ho tenen present, a veure, aquest decàleg podria haver-hi més de 10 coses, i podria haver-n'hi més, però nosaltres aquestes 10 les veiem imprescindibles. Per exemple, una de les coses que ens sembla realment greu és que amb una roda de premsa sempre s'hagi de fer en castellà després. Hi ha hagut gent que ja s'hi ha negat. Nosaltres ens sembla que és la forma, perquè si no fem necessari el català, el tenim per casa, per la iaia i per la mama, i s'ha acabat. Els nens actualment en escoles, que van a les escoles, molts arriben a casa parlant castellà. Això és el que passava a Santa Coloma de Gramenet a l'any 82, que anaven els nens catalanoparlants a les escoles de Santa Coloma de Gramenet i venien a casa parlant castellà. I llavors els pares deien, però escolti, que aquest nen tots parla en català, com és que aquest nen ara parla castellà de mi o la iaia perquè resulta que va a l'escola? I vam fer la revolució perquè comencés en català 13 centres a Santa Coloma de Gramenet. 13 dels 30 que hi havia, I ara què farem? Perquè ara ho està passant a moltes escoles, no Santa Coloma. Ara això està passant a molts llocs. Doncs, és a dir, a veure, nosaltres no tenim resposta per tot. Algunes les tenim, les que tenim les donem. Però tenim moltes preguntes també. Pensem que la situació és realment greu i que o hi posem remei, la ciutadania, que, perdoneu, la llengua sempre la salvarà la ciutadania, En aquests 700 i pico d'anys de prohibició del català, qui ha salvat la llengua no han estat ni els polítics ni els reis. Han sigut la gent, que l'ha parlat i l'ha usat. Ha sigut això. I la gent que s'ha deixat matar per això. I la gent que mor per això. Doncs aquests són la gent que han fet possible que la llengua es mantingui. Per tant, nosaltres pensem que hem de conscienciar la gent, hem de fer accions tots, nosaltres i tothom, perquè la gent sigui conscient, primer, que en les actituds individuals es defensi la llengua, que es defensi amb allò que la llei ens empara, que n'hi ha coses,
i que es defensi en allò que va més enllà de la llei, si cal, amb les desobediències que calgui. Jo quan ara tothom s'esvella per això del 25%, jo dic, tu es fecaries, has dit en Joaquim, que venen classes semiclandestines. No, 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 en Joaquim va fer classes clandestines, no ho sé, no, clandestines, prohibides, quan estava prohibit el català a l'escola. Ell donava classes de català al senyor Manuel Cuyàs, el senyor que ha escrit les memòries, Jordi Pujol, i periodista conegudíssim, que ara ja és mort, per cert. A veure, entens? Si quan deia la llei el que deia, es va fer classes de català. No es feia l'escola en català, esclar, això no. Però en un complet petit ve de saber, Ho deia alguna senyora d'aquella de la República, ho devia entendre, però bé, en tot cas quedava així. Vol dir que, escolta, ara ens hi va jugar el 25, potser ens ho hem de mirar amb una perspectiva, Hi ha formes, els polítics han de fer unes coses, la gent i els ciutadans han de fer altres, i, per exemple, hi ha una cosa que jo veig clara, jo veig molt diferent el que pot passar a preescolar i a primària del que pot passar a secundària. Però a secundària ens hem d'agafar com el foc roent que el 25% sigui en castellà, Però llavors el que faci el 35% en castellà, que l'inhabilitin, Que l'expedientin, Que entri la instrucció eficaci. Ah! M'explico? I que el govern tingui els nassos de fer el que després l'informe de l'inspecció diu. Val? Per tant, si fa més del 30, del 25%. I a primària, doncs potser es pot trobar fórmules per desobeir, en definitiva, aquesta interlocutòria perquè és indecent. Punt. Ara bé, això resulta que no hem acabat d'explorar allò que la llei ens dona raó i que tindríem tot el dret d'exigir. Per exemple, el català a la universitat amb les assignatures anunciades així. Doncs, a veure, estem tenis en relació a la defensa de la llengua. Ens hi hem de posar, si no, ens la prendran. I per tant, la perdrem, no nosaltres, però els nostres fills. Doncs potser no val ja que els ensenyem el català i ja parlem directament en castellà, no? O anglès, que també és un altre de les modes. Bé, això és el que diu el manifest al llibre de la Llengua i República. Per últim, Llengua i República, per tant, és una associació que s'hi pot apuntar qui vulgui, si us interessa qualsevol cosa mireu, hi ha una pàgina web que tenim molts problemes de que ens funcioni i ara d'aquí a poc funcionarà més bé, que per tant doncs, hi tens el manifest, hi tens el document previ, hi tens una colla de coses, que en allà pots fer-te soci de Llengua i República si interessa, és a dir, que us dona documents i material, que el llei no té web, perquè aquí el que havíem de fer és estudiar, analitzar i treballar, que és el que anem fent més o menys, no? La pandèmia també ens ha paralitzat una mica, però malgrat tot, doncs, bueno, hem tret el decal, que ja no es pensava en la República, sinó en l'avui i en el règim autonòmic que tenim, i hi ha l'altre, que és un plantejament de cara al futur, de cara que si algun dia tenim República, doncs que no ens deixem prendre el pèl, i sobretot que no ens deixem prendre la llengua, perquè això és el pitjor que podria passar. Joaquim ho ha dit molt clarament, nosaltres pensem que el dia que perdem la llengua hem perdut l'identitat. Catalunya no existeix i no necessita cap estat. Un país que no és cap nació no necessita un estat. Qui necessita un estat és qui té una nació, qui és una nació. I és una nació aquells que tenen una llengua pròpia. Per tant, és el nostre tresor. Això és el nostre missatge. Moltíssimes gràcies, ha sigut molt aclaridor, de veritat. Hi ha algú de vostès que necessiti... Endavant. Parla fort? O... Sí, sí, ja parlo fort, ho pot haver. Perdona, Esther, si vols... Molt clar, m'agrada molt sentir això de la notícia secundària, perquè a mi se m'ha patit que jo era, doncs, agafem-nos i després, el 25, en feu i fort. Jo m'agradaria que, per què? Perquè només cal passejar-se per les escoles. Jo m'he passejat molt lliurement com a psicòloga, com a psicòloga, com a pedagoga allà, i m'hauria de demanar permís per entrar a les aules, i això seria el que ja podria fer molt de temps. Perquè entrar a les aules un barri de Tarragona, i dèiem que
la llengua per un nen de 3 anys. Aquest nen és capaç de fer-li tombar amb una persona que estudia el magisteri, la llengua. Però què és això? Què li pot arribar a fer aquest nen, aquest professor? Possiblement hauríem de parlar de la professió docent i del magisteri perquè també s'ha d'avaluar en escreix. En escreix. Ja sé que això també és una opinió personal, però trobo pocs mestres convençuts, trobo poca gent que tingui clar què és fer pedagogia. Bé, però en base a això m'agradaria que aclaríssim una mica més. Què es pot fer per desobeir la primària? Com desobeir, entre cometes, a saco, valgui el tipus de feminisme, o què podem trobar per girar la situació i llavors, doncs, el que es tractaria és d'anar a convèncer la gent, no? D'anar a explicar-los i d'anar-los a convèncer. Aquesta pèrdua de la seva identitat, això és molt greu, però clar, com que tot es dilueix perquè aquesta és una societat líquida, és que clar, és que tenim molts mals, no és només Espanya. Vull dir, hi ha un capitalisme líquid que s'ho està menjant tot, que res és consistent, que tot es dilueix. I llavors, clar, vull dir, però hem de sortir com un exèrcit. Què podem fer, Margarida? Què podem fer per aquí? Nosaltres fa dies que estem donant voltes. En Joaquim ara l'han cridat molt, entrevistes, periodistes, gent que mereja. Nosaltres ara ja som molt grans. Eh? En Joaquim més que jo, però bueno, tots els déu n'hi do. Nosaltres ho vivim amb un gran patiment. Perquè nosaltres ens hem dedicat la vida amb això. Des de diferents llocs, per exemple, no he estat prestat al Servei de Ciència de Català i he estat 4 anys, però amb 4 anys que a mi em van marcar prou, i penso que van marcar tothom qui ha estat al Servei de Ciència de Català, aquí hi ha algú qui ha estat, ha marcat a tothom. I només he de dir una cosa, el dia 23 d'aquest mes, el dia 22 d'aquest mes, farà 44 anys que es va crear el Servei de Ciència de Català. El dia 23 fem una trobada de qui pugui venir, qui pugui venir, de la gent que hem treballat al Servei Nacional Català, que és bon, entre tots plegats més de 400 persones. No és la primera trobada, la vam fer als 40 anys, la vam fer als 20 anys. Què vol dir? Que aquesta gent es torna a trobar perquè estant allà ens va canviar la manera de veure el món i l'escola. Per tant, nosaltres veure ara això, no cal dir que patim, patim. I a més, hem intentat tornar voltes i trobar-ho. I no hem acabat, jo li deia, a veure, quan nosaltres estàvem a la Generalitat de Catalunya als anys 80 i pocs, jo recordo que el decret que després va ser validat pel Tribunal Constitucional l'any 94, que van dir que sí, que aquest model de construcció lingüística doncs que era correcte i ens el va salvar de totes les alenades del senyor Gómez Rovira, que llavors era el dolent de la pel·lícula, després hi ha hagut a Rivera, hi ha hagut a Carrizosa, hi ha hagut altres, però en aquest moment... Cadeca de Sol, aquesta gent, doncs, el vam salvar, el Constitucional va dir que estava bé aquells decrets. Com es van fer aquells decrets? Mira, aquests decrets es van fer en una taula que hi havia el senyor Joaquim Arenas, la senyora Sara Blasi, la senyora Carme Laura i una servidora. I nosaltres quatre anàvem donant voltes a veure com podíem donar voltes en aquell decret. Ara jo crec que hauria d'haver-hi constituït una comissió de directors, d'inspectors, de gent de l'EAR, de mestres, per dir, bueno, com quedar ho fer? A mi no em preocupa la secundària, repeteixo, la secundària podem agafar i girar-ho. És a dir, de dir, molt bé, perquè és un nivell que els nens ja tenen un coneixement, és a dir, és allò que se'ns va dir, és que ara ho diu la Carme Junyent, per exemple, amb qui estic d'acord amb segons quines coses i no amb altres, perquè que digui que la inversió no va funcionar, això és mentida. No estaríem com estem ara, estaríem bastant pitjors si no hagués funcionat. No? L'altra cosa és que hagi funcionat bé durant 40 anys, no. No? Va funcionar bé uns anys i després la cosa va anar a maldades i ara, doncs, bueno, anem a emprendre i rodolons, per negar, per dir, no? Jo diria que
s'hauria de fer una comissió d'aquest tipus i anar fent un brainstorming. Podríem fer això, podríem fer allò, podríem fer... I arribar a trobar fórmules que poguessin orientar els centres per agafar-les. A veure, jo vaig viure, com a subdirectora general, les primeres sentències que hi van haver, primeres o segones, perquè no sé si alguna ja hi havia sigut a l'època que hi havia la Carme Mas que havia precedit, del 25%, que ja els jutges eren el 25%. El que passa que el nen aquell de l'escola de la Salle de no sé on i aquell de l'escola no sé quantos de no sé on. És una diferència que ha passat. Clar. Les atencions individualitzades, clar. Que això diguem, va anar salvant. Sí, sí. Va anar salvant. Però potser llavors havíem d'haver trobat Carme ha mirat ara, de dir, ja, i llavors podríem d'haver entrat amb una actitud frontal. Vam anar-hi donant la volta i els jutges ens la van donar a nosaltres. Sí. Explico, que ens vam anar donant la volta i ens van anar donant la volta. I ara hem arribat un punt que ja és el xotis, ja només tenim un rajol. Ja està. Eh? Bé, aleshores, jo crec que s'ha de desobeir en primària i infantil. Per tant, què va passar llavors? Que quan van arribar els nens a primària, o sigui, perdó, a primària es va arribar a catalanitzar i molt. Molt. Eh? Molt. Que hi havia algú que no, d'acord. Però jo recordo, aquí a Reus, que hi havia una escola, Joan Prim o alguna cosa així, pot ser? Sí. General Prim, que tenien ampolles de xampany a la darrera i cada vegada que hi havia un mestre d'aquests que se n'anava, d'aquests que havien signat el manifesto i tot això, tenien l'ampolla de xampany. I quan nosaltres hi havíem anat, la tenien allà, sempre hi havia una d'ampolla de xampany. És a dir, veure que van treballar-s'ho, però de debò, eh? Però quan van adquirir aquests anys a secundària, aquí van dir, bueno, els nens ja saben català i castellà, els nens ja sabien català i castellà. Per tant, que ho facin en català, bueno, llavors aquí va venir els professors de secundària, que és un cos, eh? No com els jutges, però, eh? I aleshores aquí es va dir, home, doncs a mi no m'he de la gana. I el director pues, va dir, hombre, però l'hauries de fer, no, que sí, que no, que el reciclat. I un va fer això, i l'altre va fer allò, i van fer una mica el que van voler. De tal manera que aquests nens de que venien de la immersió, quan van arribar a l'institut, van canviar de llengua els que els hi van donar la gana. I a l'institut no va haver ningú que els canviés, i els hi digués no. No saps professora de català en l'institut de secundària? Sí. Jo saps que aquí el curs d'ICAC ara no acabo de jugar, però he estat a més saber català i conec el senyor Joaquim Avenes des del començament quan sí. Era molt estudiat. Què pots així, perdona, creu així, dels professors de secundària, quan entra en... No parlo dels de català, perdona, jo no parlo dels de català. I parlo de jo parlo dels altres, eh? Sobre aquesta, en un equip de directiu, hi ha indicat perquè tots els professors... Però no és general, això. Per això mateix, perquè no es pot generalitzar, no generalitzis. Bé, perdó, jo no et vull ofendre, però vull dir... Perquè hem treballat moltíssim. Perquè hem vist els nens arribar a la immersió, i no és culpa vostra. El departament en aquí no va ser prou rigorós. D'acord. Va, sí, perquè aquí s'havia de dir com celebren els nens a la immersió. I aquí, igual que vam fer uns protocols de com havia de començar la immersió preescolar, no vam fer protocols de com s'havia de fer secundària. Jo he sentit a dir, per exemple, l'acollida dels nens el primer dia a classe, com es presenten entre ells, són nens de diferents escoles. Hi havia instituts, jo sé que hi ha instituts que feien, que hi havia tota una sessió de treball de dos o tres dies per intentar que els nens no es coneguessin en català i es presentessin. I de caire, hi ha molts, però la majoria no ho van fer. Jo ni sé. Presenten aquestes dades que dius amb tants percents, en estudis, amb que hagis vist a centres, perquè jo a secundària he vist com es treballava tot el que es feia. És que vol dir que no s'hagi treballat a secundària. Però això que dius... Però per la llengua no es va rebre els nens de la immersió i la prova és que la immersió a secundària pràcticament no funcionava. Per què no funcionava? Perquè no s'havia de fer la immersió que es va fer. No, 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 no pot generalitzar això, eh? No generalitzo, però vull dir... Jo a l'escola, a l'institut, els anys 80, 79, 80, es parlava català, i te'n recordo, eh? I molt. A Barcelona no sé què feu. Com va dir Jordi Pujol,
És català qui ve, qui treballa i qui viu aquí. I qui vol ser, diria jo. Ja hi som, al cap del carrer. A veure, la senyora Rosmaria... Home, vull dir, aquí estava aquí... Ha demanat la paraula. Sí. Jo volia referir a aquest tema. Primer, que m'agraden molt les bases del manifest Koiné, estic completament d'acord, però volia fer èmfasi a que hem perdut, o s'ha perdut, la consciència lingüística. I la llengua també entra per estimar-la, per voler parlar-la, per la voluntat i per l'estima. Passa per aquí també. I aplicar la metodologia d'immersió, que doncs, se sistematitzava des de P3, anava pujant i l'anava fent. Tot això hi ha hagut deixadesa i desídia. I això, a poc a poc, perquè això no es veu, és lent, és com el virus, que va entrant, va entrant, va entrant, doncs a poc s'ha anat desfigurant. De tal manera que avui et trobes d'entrada de mestres a la primària, a l'infantil, i li preguntes davant que té un 70% d'alumnes castellanoparlants si aplica les tècniques d'immersió. I tu ho observes. I li preguntes i no ho sap. No té ni idea. I mentrestant es va deixant, i al contrari, Joaquim, és la meva metàfora, que és aquest jardí que fa molt temps que no hi anem. No hi anem. I com que no hi hem anat, doncs està descuidat. I a l'estar descuidat ens trobem aquestes conseqüències. I efectivament, tu tens raó, que molta gent s'hi ha esforçat, però alumnes que tenien la llengua catalana apresa a l'escola primària, que hi havia un rigor per part dels mestres d'utilitzar-la, quan la tornen a saludar amb les seves mestres a primària, arriben i li diu la mestra, passat? Com és que parles castellà? Diu, és igual, ai, és igual. Perquè no hi ha aquest rigor i aquest deixar fer. I a l'escola es canalitza, que és curta. Però la deixadesa ha portat això. A mi és greu perquè, a veure, jo, com a inspector d'ensenyament, he estat docent, lògicament, abans, i m'estimo l'escola i m'estimo els professors. Me'ls estimo molt. Perquè penso que fem una de les feines més importants. I també penso una cosa, que la normalització lingüística d'aquest país, qui s'ho va creure, qui ho va fer de debò, qui va fer una sort d'intens, va ser el professorat, és a dir, va ser els centres docents, més que la societat, perdona, molt més que la societat, per això que hi ha dret, que agafar els mestres i posar-los amb nens que estiguin no parlants a vegades majoritaris. I dintre de l'immersió, que sort d'immersió, que hi hagi majoria de castellà no parlant. Aquest esforç que han fet tota aquesta gent, que després aquests nens surtin al carrer i tothom els hi parli en català, en castellà. Per tant, és evident que no s'ha valorat la feina dels mestres. Dit això, per tant, jo la valoro la feina dels mestres i no voldria ofendre ningú. Però jo ho he vist, això, als instituts que diuen la d'això. És a dir, els nens no ho vam explicar prou bé com s'havia de rebre els nens que venien dels programes d'inversió. No es va fer. Per què? Bueno, perquè ja hi ha passat els primers anys, que va ser l'època que ho vam mimar. Penseu una cosa, en les zones més que estiguen parlant de la zona metropolitana de Barcelona i en alguns llocs de Tarragona, penso que també es va fer ara, no ho recordo, el servei d'ensenyament de català tenia un pressupost petit i feia anar titellaires i pallassos a les classes de P3, de P4, que llavors P3 no hi era, P4 i P5, perquè juguessin amb els nens. I alguns nens castellanoparlants d'aquells de família i de gueto i de barri, castellanoparlant total, havien començat a dir coses en català, en el pallasso i el titella. És a dir, que gastaven diners també per això, per donar suport. O es gastaven diners per fer els plans de normalització lingüística de la zona de l'escola, per intentar doncs, que els botiguers, que els que feien esport extraescolar, etc., ho tinguessin present i amb aquells nens els hi parlessin català. I això que estan amb diners per fer això, pocs, però s'han gastat. Això s'ha deixat de fer ja fa molt de temps. A mi que la gent que surt de les normals ara no sàpiga què és l'inversió, ni quines són les tècniques d'inversió, ni per què és necessària l'inversió, això és un pecat mortal.
de tots plegats, de les escoles de magisteri, de la societat en general, perquè, perdoneu una cosa, canviar la llengua d'escola, que de fet és el que s'ha fet en aquests anys des del 80, canviar la llengua d'escola ho ha fet Israel, com un estat propi, no ho ha fet ningú més de tot el món. Ho hem fet nosaltres. Com pot ser que ens ho hagin deixat perdre? És això que és el drama. Un moment, un moment. Sí, ja acabo. Ha dit abans que hi havia nacions que no tenien idioma oficial. Algun país que tingui immersió lingüística? Sí. Europa? Sí. Europa, Estats Units. Estats Units? Finlàndia. És normal que hi hagi immersió lingüística a Catalunya? No. Per què no? Doncs ja som. No serà que l'Estat es marca la pauta amb tot aquest problema? Em deia una cosa, el que jo penso de l'immersió lingüística, mira, t'ho diré. En lloc de molt, hi ha hagut gent i ciutadans, així, que han anat en contra de l'immersió lingüística, en lloc. Perquè l'immersió lingüística és una tècnica que serveix per aprendre els idiomes més ràpidament. Una cosa que ajuda a fer un aprenentatge més ràpid, qui pot anar en contra? La gent no hi ha anat ningú en contra. Només hi han anat aquí a Catalunya. Per què? Doncs jo tinc la meva explicació. Evidentment aquesta jo la comparteixo, potser vosaltres no hi esteu d'acord. La meva explicació és perquè aquí la immersió lingüística, a part de ser una cosa per aprendre el català en aquest cas més ràpidament, pretenia salvar la llengua. Perquè en la mesura, que tota la població podia tenir com a llengua comuna el català, salvaves el català. I se t'anaven les substitucions lingüístiques, no desapareixia el castellà, però el castellà perquè ha de desaparèixer, no cal que desapareixi. El que passa que el català quedava com a punt axial de la comunicació i de cohesió. Val. I què ha passat? Que quan nosaltres aquí es va començar les primeres normes, però penseu que l'ensenyament en català, o sigui, en llengua vehicular en català, és un real decret del rei, la primera norma, Després va venir el decret d'en Pujol, el decret d'en Pujol és copiat del real decret del rei. Per què van posar que es podia fer ensenyament en català? Tu creus que els que ho van posar en aquell real decret van arribar a pensar mai que arribaríem a tenir el nivell de català que hem arribat a tenir a les escoles? No, perquè van dir, home, tot el que tenen allà d'immigració no ho podran fer, ho faran a les zones rurals, les zones urbanes, que són les poblades, aquests no ho podran fer en català. I què va passar? Que vam trobar que hi havia unes tècniques que permetien poder-ho fer, que era la immersió. I a la mesura que hem utilitzat aquestes tècniques per poder fer aquest ensenyament en català, que era el desig del model d'escola catalana dels anys 80 o 70 i pico, resulta que automàticament ens han sortit els Carrizosas i els Rivera i tota aquesta gent que estan enfurismats perquè ens han sortit. Jo, aquest és la meva opinió personal sobre per què la immersió és criticada a Catalunya i no ho és enlloc més del món. Jo volia dir... Perdó, escolteu, ja més gent que vol parlar. No, jo només volia dir que l'última vegada que he parlat amb el president de la Generalitat va dir que el català està fatal. I vaig dir, espero que vos que sou jove durem l'empenta per capgirar la cosa. Però també hi ha una altra cosa que no li va agradar tant. Des que els partits independentistes han assolit la governança del Departament d'Educació, el català ha anat cap per avall. Perdó, jo soc independentista, per tant, però és la pura veritat. Per què? Perquè, esclar, si volem independència, la llengua, no hem sabut. I això és el que dic aquí baix, la consciència lingüística. Som com parlem. Som catalans perquè parlem català. És així. Més volia dir. Sí, perdó, un segon, Margarida. Mira, jo vull contribuir al debat, aquest debat, que trobo que és evidentment molt interessant, però ara estan totes les eleccions que són totes dues de caràcter, una concretament de caràcter personal, i una altra és un convenciment. Del convenciment,
És el 25%, però per què no el 50%, per què no el 75%? És a dir, algú té clar que si la ciutadania, si el país, si Catalunya no planta cara de la manera que sigui a la situació actual, no vindrà una resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya o del Tribunal Suprem o de qui sigui, dient que ara, home, som bilingües, per què el 25 només? Per què no el 50? I després pot dir, però si són tots espanyols, per què no el 100%? Cuidado amb aquesta qüestió. Primera reflexió. Segona, escollir la persona. En relació al tema del 25%, jo crec que el 25% en l'àmbit preescolar i ensenyament primari és un atac frontal a la línia de flotació de la llengua. Si estem on estem, la Maria ja sap, i ell ho ha dit també, que jo fa molts anys tenia els meus, dubtes sobre la immersió lingüística, sincerament, els tenia. Jo vaig estar lluitant pel dret a la llengua materna. Pel dret a la llengua materna, quan no es podia parlar en llengua materna. I que consti que la meva llengua materna era el castellà. Jo soc d'origen castellà. Però us diré una cosa. Jo quan vaig arribar a Catalunya, els meus companys de facultat parlaven en català entre ells i públicament en castellà. Estem parlant de l'any 71-72. De l'any 70. Per què? Perquè s'ha estat prohibit. I jo, que tinc arrels aragoneses, vaig pensar sincerament en aquell moment, doncs que si a mi em prohibissin parlar la llengua que em va ensenyar ma mare, jo estaria legitimat per posar bombes. Així de clar. Així de clar. I així ho vaig sentir. I així ho vaig sentir, i així ho vaig defensar, i així ho he defensat. Segona i tercera i última qüestió. Jo l'any 72-73 ensenyava en català abans de la mort de Franco. Ensenyava en català. Moltes escoles ensenyàvem en català i teníem instruments que es permetien, jo vaig entrar a inspecció posteriorment, l'any 85, es permetien els nostres recursos burlar la supervisió de l'inspecció de Margarida, i ho sabeu perfectament, i ensenyàvem en català. El llibre era castellà, però la llengua era el català. I teníem una cosa molt important que hem de recuperar, la complicitat dels pares. Sabíem que els pares no se la van denunciar, perquè el que volien era això. Molts pares català parlants i molts pares castellà parlants també. Perquè en aquell moment la llengua catalana significava que era una llengua de promoció social, directament. Per tant, aquí hi ha moltes variables que des del punt de vista lingüístic també hem de tenir en compte. I si era possible en aquell moment, i amb això acabo, burlar la supervisió de l'inspecció educativa, l'inspecció d'ensenyament, doncs, evidentment, és perfectament factible burlar la inspecció de l'Estat. Quan diu que parla de l'inspecció, la inspecció de l'Estat, que són dos, l'alta inspecció, són dos inspectors de Catalunya que no tenen competències per entrar en els centres educatius. No poden entrar. L'únic que poden fer és fer un informe en relació a què és el que ha dit el Departament d'Educació en relació al tema de la llengua. Res més. Per tant, escolteu, aquí hi ha un tema de consciència, d'un tema de consciència del país, un tema de consciència social, un tema de consciència sobre la llengua. I si som conscients, com que som coherents, estic absolutament segur que d'aquestes en sortirem. Però hem de treballar molt i hem de ser conscients. Però durant aquest temps la consciència s'ha perdut. No, cuidado, ja hi ha una paraula darrere. L'hem de buscar, sí. Jo volia comentar el meu cas. El meu cas és per a donar importància a... Jo soc de València. I a la meva família sempre hem parlat en València. O per calar, també la mare. I la meva educació mai ha pogut parlar la meva llengua. El problema de la llengua per a mi és una qüestió d'opressió, d'opressió com a persona. I aquesta opressió veig que no hi ha forma d'avançar. En definitiva, jo parlo valencià, català, perquè mon pare
no va anar a l'escola. I mon pare tota la vida parla en valencià o català. Tota la vida. A mi no sabia parlar en castellà. I mon pare, quan jo tenia 5 anys, en l'estació de Montcada, prop de València, el revisor del tren mos va fer baixar perquè el pobre home havia perdut el bitllet. I entonces mi pare, que no sabia parlar en castellà, el revisor li parlava en castellà, va ser humillat perquè no sabia expressar-se en la llengua que l'altre li estava imposant. I el va considerar com un ciutadà segur, un delit. Una persona que toda la vida ha sido tratada. Aparte de esta cuestión sentimental, que es la que anima como siempre, y desgraciadamente no veis por qué, cree que una lengua no se puede mantener en bilingües. Ahí está el problema central. La lengua es una cuestión social y por lo tanto necesita personas que hablen la lengua en todas las circunstancias. Y como la sociedad es tan como es, cada uno busca siempre el camino más fácil, más fácil. Un día se habla en inglés, otros están en inglés, y tal, parece que es un honor hablar en inglés, el pedir del catalán en inglés, ninguno enseñaba, y eso se está imposando. En consecuencia, es importante que se puga mantenir aquesta població, la població que parla només la llengua. Però això probablement és impossible. És impossible perquè quan hi ha i quan hi ha una situació de bilingüisme, fa molts anys m'ho explicava un sociolingüista que està en Catalunya, que està postergat, no sé la taula de les lletres, m'ho va explicar, mira, això de la llengua és... Imagina tres residents. El de dalt parla en català. El de mig parla somnívol. I el de baix parla en castellà. Cada vegada que una gota del resident de dalt cau en el de mig. El bilingüisme. I quan una gota del bilingüisme cau al monolingüisme, que és el castellà, que és la llengua. Jo no sé si això és un plantejament científic o no, ja m'he dit. Però crec que és un problema social que no és només d'educació, és molt més complex i suposo que sociolingüistes, més que professors, són els que han d'orientar per on han d'anar les coses. Molt ràpida, parlant amb la Codina. A mi em sembla que una mica, quan diem que s'ha deixat aquesta consciència, aquesta lluita, aquesta il·lusió que hi va haver-hi uns primers anys, ha anat desapareixent proporcionalment a l'inversa del que anàvem aconseguint en lleis més i més garantistes respecte a la llengua catalana. O sigui, quan a la LOC es diu que la llengua emprada normalment, la llengua vehicular, per dir-ho en termes, això es va trobar perquè no fos anticonstitucional, seria el català. A partir d'aquest moment, venen les idees dels ciudadanos i d'aquesta gent anti i es deixa de tenir guàrdia que hem de preservar i cuidar i mimar l'escola catalana. I ens sembla que no cal mimar-la perquè la llei ja permet que es desenvolupi normalitat. I aquí, en la mesura que la llei garanteix més, hem perdut la consciència que deies tu, hem perdut això. Ara, el fet que vinguin aquestes sentències que ens reboten cap avall i ens posen un pes de la llei per anar en contra, pot ser que hi hagi també un fet a l'inversa, i és que hi hagi la reacció, reacció. Per tant, no ens desanimem, pensem que nosaltres hem de ser part de la reacció i que, per tant, si Déu vol, ens en sortirem. Ara serà molt complicat
en els nivells de primària i de preescolar, i per tant s'haurà de fer a cada escola uns anàlisis i trobar fórmules de com burlar això. Hi ha maneres de burlar. Ho hem fet durant molts anys aquí, no ens no diré d'aquí. Molt bé. Moltíssimes gràcies a tots. En tot cas, ara, si voleu signar algun dels llibres, estaríem encantats. Però abans d'acabar, deixeu-me només que dir una cosa. Tenim el temps molt limitat. Voldríem, aquest any celebrem el 50 aniversari de l'Unió Cultural, voldríem aprofitar l'evidentesa per, doncs, el motiu d'aquest aniversari. Hem elaborat un document que recull història del món del Tarragonès, que es diu La llengua al país. Us volem fer, com que sol, a ella us fem per la nostra. I aprofito que també la Maria regalar-me a les moltes gràcies a tots i a totes, molt bona tarda, molt bon vespre i doncs...